Durant l'any 2014, 271 persones han comunicat que han trobat feina, de les quals 98 s'han inserit laboralment a través d'ofertes gestionades directament pel Servei Local d'Ocupació. A cada deu, no tots els aturats estan inscrits a la borsa de treball, però des del Servei Local d'Ocupació han notat la diferència a través dels usuaris que tenen. Eh, S'ha notat una disminució. L'any passat eh, vam estar tenent al voltant, teníem a la borsa de treball unes, al voltant d'unes mil persones i aquest any eh, que com, ha disminuït en 200. O sigui que ara actualment a la borsa hi ha unes 700 persones. I també hem notat de cara quan nosaltres estem buscant candidats per ofertes de treball que quan truquem els candidats doncs, que ens diuen que estan treballant. Un total de 44 noves empreses han contactat amb el servei, que s'han sumat a les més de 500 que ja tenien registrades. Les principals peticions per part d'aquestes empreses provenen del sector de serveis, comerç, restauració o atenció a les persones. El segueix la indústria. La indústria de, de Cardedeu Ara estem en contactes amb el CSEC, que hi ha un prospector, i eh, va fent visites a les empreses i els va informant també del nostre servei. Hi ha diverses empreses, o pot haver-hi empreses a Cardeu, que no coneguin el nostre servei i sovint també utilitzen les empreses de treball temporal per poder cobrar els seus llocs de treball. També assumen les demandes de personal de l'Ajuntament que accedeix al servei local d'ocupació quan necessiten cobrir un lloc de treball per substitució o quan reben subvencions. Els perfils professionals que arriben a aquest servei són molt variats, amb diferents nivells de formació. Poden ser persones que tenen baixa formació o poca experiència o no? persones, diguésin, que han estat treballant amb eh, empreses de Barcelona i que volen treballar en aquí o que els hi han plegat i que tenen formacions universitàries i fins i tot, eh, persones que que estan en recerca en àmbits científics des del primer, que asseguren que el 2014 ha estat un bon any i es mostren optimistes pel 2015, tot i la incertesa que marca l'economia del Vallès Oriental. El primer, que ha destacat els dubtes generats per factors externs com la crisi russa, les eleccions gregues o el preu del petroli, i també les noves eleccions a Catalunya. El món ideal seria aquest, que tot fos estable, però jo penso que, de la mateixa manera que ens, que ens complica una mica la vida, també... Te, tenim ja la, la, la costum de, de conviure amb tots aquests escenaris, eh? que n'hi ha, per sort o per a fora de Catalunya també n'hi ha molts. 2014, any de recuperació moderada i s'espera que es mantingui durant aquest any. S'han creat 4.000 llocs de treballs en un any. La facturació de les empreses ha incrementat entre un 15 i un 35% i han nascut 300 nous negocis. El cens actual eh, el tenim amb 11.600 petites i mitjanes empreses constituïdes aquí al territori i per tant doncs, no hem de lamentar pèrdua de teixit productiu com es venia produint en els darrers anys. L'indicador, però, que no millora és el d'accés al crèdit de les empreses, que continua estancat des de l'inici de la crisi. Ni un sol dels tots els mesos de l'any passat el crèdit ha augmentat respecte al, al 2013, sinó que en tots els anys ha disminuït respecte a l'any anterior. Per tant, el crèdit no sabem què passa, però no arriba o almenys no es no es converteix en préstecs a les empreses. Els empresaris han reclamat també una disminució del cost de l'energia.